Hola, soc en Lluís. Fa uns dies la Guàrdia Civil ordenava tancar la pàgina web de Tsunami Democràtic. Ara ha prohibit la seva aplicació al mòbil. L'empresa on estava allotjada l'aplicació ha publicat la carta que va enviar a la Guàrdia Civil. L'hem llegit. És espantosa. És escandalosa. Tot plegat un escàndol. Hem sabut que Espanya és un dels 3 únics països que han demanat aquesta prohibició a l'empresa. Els altres 2 són Xina i Rússia. Hem sabut també que l'Audiència Nacional està investigant el tsunami. I em pregunto, per què l'Audiència Nacional investiga organitzacions que es dediquen a promoure manifestacions pacífiques? Des de quan? Des de quan està prohibit organitzar-se per manifestar-se? Des de quan? I aquests de l'Audiència Nacional no tenen una altra feina més important a fer que investigar qui organitza manifestacions? I el més greu de tot, la carta de la Guàrdia Civil diu textualment que el Tsunami Democrátic ha sido confirmado como una organización criminal que impulsa la comisión de ataques terroristas. Un grup terrorista sense armes, sense víctimes i sense atemptats? No m'agrada gens que qualsevol que s'oposi al govern, un dissident, sigui acusat de terrorista encara que no hagi fet cap atemptat. Em preocupa molt que entrem en l'era dels grups terroristes sense atemptats, sense víctimes, sense ferits, sense violència. És espantós. No podem admetre aquest futur. Què ens volen dir? Que el gairebé 500.000 de persones que seguim a Tsunami Democràtic a Telegram som terroristes? Ara tots som terroristes? Què ens estan dient? Que convocar manifestacions pacífiques és terrorisme? Jo sóc Tsunami com 500.000 més de persones que participen via Telegram, Twitter, via app, el Tsunami Democràtic, i no sóc terrorista. Tinc l'aplicació descarregada al meu mòbil i tinc tot el dret. Ningú m'ho pot prohibir, això. Vull viure en un país on em puc manifestar per allò que crec essencial per mi i per la ciutadania que m'acompanya. Vull viure en un país així, no en un altre. Jo vull viure en un país on em pugui manifestar per allò que crec. Tenim el dret i l'obligació de lluitar contra les mordasses. Tenim l'obligació de defensar la llibertat d'expressió, d'organització i de manifestació. No ens podem quedar callades. Ni podem ni volem quedar-nos callades. Prou repressió. No ens podem quedar callades. No ens podem quedar callats i callades. No podem. I ens refermem. Prou repressió. Amnistia, autodeterminació. No callarem. Prou repressió, amnistia i autodeterminació. prou repressió, amnistia, autodeterminació. Prou repressió, amnistia, autodeterminació. No podem quedar-nos callades. Prou repressió, amnistia i autodeterminació. I com diu sempre la Txell, que rule. Si més o menys hi sou d'acord, passeu.